Estem gestionant un capital natural que podria ser susceptible de generar molt més valor econòmic, social i ambiental pel territori. I precisament identificar entre tots quines innovacions necessitem des de l'àmbit social, econòmic, territorial, des de qualsevol dels àmbits del territori, quines innovacions necessitem implementar perquè contribueixin a generar aquesta transició, és el repte que tenim. I el que proposa el BioLab és que aquesta innovació l'orientem. I a què l'orientem específicament? A promoure una transició dels territoris rurals cap a un model econòmic que sigui capaç de capturar tot el valor social, econòmic i ambiental que Europa ens està posant davant de la taula des del moment que impulsa l'adopció de l'economia verda. Tots podem ser bio, però els primers que han de ser bio són els territoris rurals, que ja ho són per definició. El que necessitem és construir un relat basat en fets reals i en arguments sòlids i convèncer els diferents actors que tenen capacitat per articular aquesta col·laboració de que aquest és el camí. I és el que estem fent. Tota aquesta agenda de transformació s'està construint de manera col·laborativa a través de diferents iniciatives dins d'aquest territori i de manera progressiva. I ens falta també fer molt discurs social, perquè, en definitiva, el model persistirà si som capaços de, per una banda, captar capital humà, per una altra banda, que el capital humà que tenim sigui conscient que això és una oportunitat.